Aquesta és una política que fa molts anys que la ciutat ha deixat de banda. No? El mandat anterior pràcticament no es van desenvolupar doncs, propostes vinculades al desenvolupament d'aquests habitatges dotacionals i que creiem que ja era hora doncs, que la ciutat recuperés aquesta política destinada a aquests col·lectius. Per això el que proposem doncs, és la, la requalificació d'aquests terrenys no? en el marc de, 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 set, de, de set solars específics, perquè com deia, no? el que hem analitzat precisament és que estiguin lliures de càrregues que siguin de titularitat municipal, que tinguin ja accessibilitat, eh, doncs, els serveis necessaris, un manteniment adequat i, a més a més, que ens permetin fer-ho de forma immediata i alhora que estiguin en llocs on no hi ha molta presència d'habitatge eh, social o públic per tal de garantir també amb aquestes mesures la cohesió social de la nostra ciutat. La legislació urbanística ens permet fer això que implica que no es perden els equipaments, es fan igualment, però es fan a la mateixa operació que es fa habitatge. Tipològicament és algo beneficiós perquè es fan habitatges i ja es preveuen els equipaments a la planta baixa, en dues plantes, a doble espai, etc. La qual cosa, si surt guanyant el mateix equipament, pot tenir un cost menor a la mesura que es fa amb la mateixa estructura que es fan els habitatges.